Amb tot això, avui hi ha hagut també la presentació d'una iniciativa Picasso a través de Palau Fabra. Antònia. Exactament. Avui s'ha presentat a la premsa. L'hem pogut veure, l'he pogut veure. Tenim, de fet, allà el quart volum, perquè, de fet, hi ha 3 llibres anteriors de Josep Palau i Fabra, i hem d'entendre la figura de Josep Palau i Fabra per entendre la importància d'aquest llibre. És un llibre molt important que parla de la darrera època de Picasso, des del 1927 fins al 1939, del Minotauro al Guernica, vist en els ulls d'aquest artista, també podem dir artista, Josep Palau i Fabra, la visió catalana de Picasso, al qual ell, als anys 30, es va captivar veient un quadre que es diu La vida i que després el va seguir fins a París, va estar becat, i allà va intentar conèixer-lo i arran d'aquestes coneixences, d'aquestes converses que ell denominava, Josep Palau i Fabra va morir el 2008, va poder recomposar tota aquesta biografia artística de Pablo Picasso, perquè, segons ens han explicat els editors d'aquest llibre, perquè, clar, Josep Palau i Fabra va morir el 2008, deixant només el mecanoscrit que havia fet el 2001, unes anotacions escrites a màquina de com havia d'estar muntat aquest llibre. Però després la tasca que s'ha continuat ha estat feta per Julià Guillamont i també Alicia Bacarizo, juntament amb la Fundació Palau i Fabra, que està a Caldes d'Estrac, i també l'editorial Polígrafa, que realment són els impulsors d'aquesta iniciativa que avui s'ha pogut culminar i dona el relleu a la figura de Pablo Picasso. Demà hi ha la presentació oficial, però avui ja hem tingut accés a 8 al dia, precisament, al que és no tan sols aquest llibre, sinó també tota la base d'aquest llibre. Com ho valores, això, Artur? És una gran notícia, molt esperada, i només una persona de la categoria i la qualitat de Julià Guillamont, que va conèixer tan a prop a Palau i Fabra, pot reconstruir aquest puzzle que va deixar Palau i Fabra absolutament amb anotacions i molt difícil de reconstruir. I també molt important la presentació de demà al Museu Picasso, perquè de fet hi va haver un desencontre entre la figura de Josep Palau i Fabra i el Museu Picasso. No va poder presentar els altres 3 llibres, els volums de la biografia de Picasso, allà, i ara, per fi, tot això s'ha reconduït. S'ha reconduït. Com ho veus, Luis Eduardo, què et sembla? Pues que es siempre sorprendente Picasso, la obra que dejó, ¿no? Yo cada vez que me encuentro con libros sobre su obra, siempre hay algo que no conocía, siempre hay una pintura, un dibujo, un grabado totalmente desconocido. Aquí estoy viendo ahora y hay un montón de pinturas y de dibujos que desconocía por completo, ¿no? Es una obra inmensa la que dejó. Doncs Palau Fabra es va dedicar precisament a recopilar tot el que Picasso havia fet i s'ha convertit amb el temps en el gran referent de l'art de Picasso i de la pintura de Picasso, no? Com tu mateix estàs constatant ara en aquest volum preciós.